celebració. De la seva banda, i dins dels actes programats, l'Ajuntament de la ciutat de Sabadell va fer una recepció a tots els membres de la Coral de la UES amb motiu d'aquesta festa. I és que Sabadell té una llarga tradició de corals amb un grup que té prop de 40 anys d'història, la Coral de la UES, la Unió Excursionista de Sabadell. La 44a Festa de la Cançó de Muntanya va reunir a Sabadell al voltant de 150 cantaires, entre les 5 corals que van participar en aquesta edició. 3 corals de Barcelona, una de Vilafranca del Penedès i la coral de la Unió Excursionista de Sabadell, la UES, van fer de la trobada una gran festa. Dins dels actes programats amb motiu de la celebració, l'Ajuntament de Sabadell va fer una recepció a tots els membres de la coral de la UES, on es va destacar la tradició arrelada de les corals a Catalunya i, com no, a Sabadell, amb una coral que té prop de 40 anys d'història. Avui serà una fita perquè la nostra ciutat quedi gravada un cop més en els anals excursionistes. Accepteu la senzillesa dels cants de tots aquestes corals que avui ens visiten. Els actes principals de la festa, que va durar tot el dia, van ser la missa cantada de les 12 del migdia a l'església de Sant Fèlix i el concert que va tenir lloc a la tarda, on les 5 corals van demostrar la seva qualitat musical. Sabadell, amb la UES, ha acollit aquesta edició de la Festa de la Cançó de Muntanya en el marc del centenari de l'excursionisme a la ciutat. Esports. Les obres del pavelló del sud de Sabadell han arribat al final i, com no pot ser d'una altra manera, per estrenar el nou equipament esportiu. Dissabte passat va tenir lloc la inauguració oficial amb una festa on van ser protagonistes les portes obertes i les diferents exhibicions esportives per part de diverses entitats a la ciutat. L'acte d'inauguració va comptar amb la presència de l'alcalde Manuel Gustós i del regidor d'Esports, Josep Ayuso, entre d'altres, que va convidar tota la població a gaudir del nou pavelló, un nou equipament que ja està en funcionament i que té una capacitat per a 500 espectadors. Les obres del pavelló sud de Sabadell han arribat al final. La ciutat i en concret el sector sud ja poden gaudir d'un nou pavelló esportiu. I així ho van celebrar en l'acte d'inauguració que va tenir lloc el dissabte passat. Autoritats, entitats i clubs esportius estan encantats amb aquest nou equipament que ha de contribuir a promoure l'esport a la ciutat. Podrem oxigenar la utilització de la resta de pavellons i poder ubicar en aquest activitats esportives que moltes entitats de la nostra ciutat esportives han demanat des de fa molt i molt de temps. Que està una mica com no discriminada, però sí abandonada amb el que és l'esport al sector sud. Fins ara només hi havia una mica de futbol i prou, i ara es podrà fer bàsquet, es podrà fer gimnàstica esportiva, podrà fer futbol, de tot una mica. Les portes obertes i les exhibicions esportives van ser les protagonistes de la festa d'inauguració. A les 11 del matí, la nova instal·lació esportiva va obrir les seves portes de manera que tots els ciutadans que ho van desitjar van poder visitar els diferents espais del pavelló. Paral·lelament, les entitats esportives van promoure diverses activitats per animar la festa, com partits de futbol i bàsquet organitzats per la Unió Esportiva Sabadellenca, així com diverses exhibicions, com per exemple de rítmica per part del Club Esportiu Blume, cata musical del Club Esportiu La Creu i una exhibició rítmica del Club Gimnàstic Catalunya. Els participants, que van estrenar el nou pavelló, van quedar satisfets. Crec que això, de cara als nens que creixen i tot, al tindre una instal·lació només dedicada a això está muy bien. Estaba solo el de Sol y Padris, que entonces hay gente por estas zonas que no le pilla cerca, entonces por un motivo o por otro pues no pueden realizar este deporte. El nou pavelló del sud compta amb una graderia fixa per a 500 espectadors i a l'interior s'hi poden practicar diferents esports, com futbol sala, bàsquet, gimnàstica rítmica o handbol, entre d'altres. El nou equipament, que ja està en funcionament, també acollirà activitats del campus d'estiu de l'Ajuntament de Sabadell, així com algunes activitats del campus que organitza la Sabadellenca. Durant aquest cap de setmana i el següent, Sabadell acull el torneig Ciutat de Sabadell de Futbol Base, que es disputa a la zona esportiva municipal de Can Rull. El torneig internacional d'enguany arriba a la 23a edició. Fan participants de luxe, com l'Espanyol, l'Albacete, el Volpiano italià, el Badalona, el Terrassa, la Gramenet o el Sabadell, entre d'altres, que són els equips que acompanyaran a l'amfitrió i organitzador, el Can Rull, Rómulo Tronchoni, en aquest nou torneig de futbol base. En total es disputaran més de 200 partits i, com a novetat aquest any, el tret de sortida l'han donat els alevins i els juvenils, mentre que els més petits de casa entraran en acció la pròxima setmana. L'altra novetat d'enguany és l'eliminació de la categoria amateur, que degut al gran nombre de participants, el ja tradicional partit amistós no tindrà cabuda. Tot i que tothom està gaudint del futbol base que s'està disputant aquests dies a Sabadell, els organitzadors no deixen de pensar en el temps, en la climatologia, ja que en cas de pluja s'hauria de suspendre el torneig i deixar-ho per la pròxima temporada.
Son 80 y tantos encuentros los que se realizan en total. Si llueve más, pues puede reventar el torneo. Hasta ahora va muy bien todo, gracias a Dios. I en el tram final dels nostres serveis informatius és el moment de recordar la notícia amb la qual començàvem, i és que Cerdanyola del Vallès ja compta amb una nova línia d'autobús urbà. Aquesta és la tercera línia del municipi que connectarà el barri de Canaletes amb la estació de Renfe de la UAB, la Universitat Autònoma de Barcelona. Amb aquesta línia s'aconseguirà unir zones molt poblades, com és el cas de Can Xarau, Les Fontetes o Seraparera. Durant l'acte d'inauguració, l'alcalde de la ciutat, Antoni Morral, ha aprofitat per recordar que Cerdanyola no està inclosa en la xarxa de transports metropolitans i, per tant, donar cobertura a aquest tipus de serveis suposa un gran esforç per al consistori. Aquesta era, doncs, una de les notícies més destacades de l'informatiu d'aquest dilluns, dia 2 de juny de 2008. La resta de la jornada de la comarca ens deixaven altres temes d'interès que recordem novament en titulars. Els convenis de col·laboració entre l'Ajuntament de Sabadell i l'Escai Hidrapaires de Maús permetran continuar endavant un any més amb diversos programes d'atenció a les persones nouvingudes. Els acords s'emmarquen en la voluntat de l'Ajuntament de col·laboració amb les entitats de la ciutat i significaran per aquest 2008 una aportació municipal de 220.000 euros. Dissabte es va inaugurar oficialment el nou pavelló del sud de Sabadell amb una jornada de portes obertes i diferents exhibicions esportives a càrrec de diverses entitats de la ciutat. El nou equipament té una capacitat per a 500 espectadors i a l'interior s'hi poden practicar des de futbol, sala i bàsquet fins a gimnàstica rítmica o handbol, entre d'altres. La 44a edició de la Festa de la Cançó de Muntanya reuneix a Sabadell 150 cantaires de 5 corals participants en la celebració. La ciutat acull aquesta festa en el marc del centenari de l'excursionisme al municipi. I és que Sabadell té una llarga tradició de corals amb un grup de prop de 40 anys d'història, la Coral de la Unió Excursionista de Sabadell. I amb els titulars acabem. Nosaltres, en serveis informatius de Canal Català Vallès, tornem com sempre puntualment a la mateixa hora, a partir de 8:45 del vespre. Molt bona nit i fins demà.